I fem també retiment de comptes. En la sessió de la CAI, en la que es van produir les compareixences el 15 de gener, hi varen participar els grups de Convergència i Unió, d'Esquerra Republicana, del PSC, del PP i d'Iniciativa. En les sessions de la ponència realitzades abans que comencés la campanya electoral, els dies 16 d'abril, 24 d'abril i 5 de maig, hi han participat els grups de Convergència i Unió, Esquerra Republicana, PSC, PP i Iniciativa Esquerra Unida. En la sessió de la CAI realitzada després de les eleccions municipals, el 27 de maig hi han participat Convergència i Unió, Esquerra Republicana, el PSC, PP, Iniciativa Esquerra Unida i Ciutadans. Em sembla que quan la ciutadania exigeix dedicació als diputats i diputades i transparència a la política, és just informar públicament, perquè consti en acte, de quins grups han participat activament en una llei i quins no ho han fet. I finalment, amb un reclam d'autodefensa, que jo és prou coneguda la meva estima i respecte pel senyor Bosch, per tant no utilitzaré cap paraula dura, diré simplement que em sembla una mica inmisericòrdia. Em sembla just dir que la CUP no hi ha estat, perquè ho és, i a més ho reconeixem nosaltres, perquè ens posa el mirall al davant de la nostra impotència quotidiana, quan cada dia hem d'escollir entre on podem anar i on podem anar. Li asseguro que la nostra jornada laboral és de 16 hores al dia, 7 dies a la setmana, i per fer-ho en dret comparat jo tinc 34 responsabilitats, senyor Bosch, vostè en té 11. Jo tinc 13 ponències de llei, 2 intergrups, 9 comissions legislatives, 5 comissions d'estudi, una presidència de comissió d'investigació i 4 comissions d'investigació. El seu cap de files en té 2. En té 2. I jo faig la feina a meitat de preu.